Realment és la primera vegada que, bueno, que em ficava dalt d'un escenari allò sol, sol. Sempre havia anat acompanyat d'algú, perquè bueno, sempre m'ha costat molt el tema d'enfrontar-me jo sol. I avui era bueno, pues el primer cop i com la prova de foc, a veure si ho podem fer alguna vegada més. Sí, bueno, em feia gràcia, la veritat, perquè no havia vist el Molei encara i ha quedat superxulo i bueno, i crec que es poden fer activitats d'aquest tipus, de concerts i altres coses, que està molt bé. Bueno, jo ho veig genial, que hi hagi algú amb ganes de fer coses, de moure's i de portar propostes, com deies, no tan conegudes o emergents, i que la gent pugui accedir-hi fàcilment, més amb els temps que corren, i que vinguin aquí a descobrir coses, ja no només de Molins, sinó dels voltants i d'allà on sigui, que vingui gent, s'acosti aquí, ho conegui i descobreixi coses. Ho trobo, bueno, interessantíssim. Vaja. És que és un tema tan complicat, és que ja, no sé, és un tema ja, per mi ja és repetitiu, ja ho sabem tots, que està malament la sanitat, l'educació, la cultura, està malament tot. No sé, crec, jo el que intentaria demanar que intentessin escoltar la gent una mica i mirar la gent que fa coses i que com a mínim hi ha gent així que en petits espais i petites coses intenten acostar la cultura a la gent del poble i que, bueno, que és superinteressant, no? Que s'ho mirin el que fan i que els tinguin en compte, aquesta gent que mou coses, no? Perquè sense cultura jo crec que no som ningú.